dia 1 de setembre es complirà un mes de l'entrada en vigor de la nova llei turística i alguns propietaris ho tenen tot molt clar. Però són molts els que encara tenen dubtes i omplen de telefonades la conselleria. Aquí van les més comunes. Puc llogar el meu habitatge amb una llicència en tràmit? Quan una persona ve a registrar una documentació, un DRIAD, un inici d'activitat, pot començar a exercir, sempre i quan la conselleria no comprovi que no compleix tots els requisits. Què faig si tinc presentat el DRIAD però no tinc cap número de registre ni de llicència? Pot tornar allà on va entregar la documentació perquè li donin aquest número de registre d'entrada, que podrà utilitzar fins que la conselleria li doni el número final d'activitat turística. Com puc denunciar a un veí que continua llogant il·legalment? Pot venir a la conselleria, qualsevol altra administració, i enregistrar una reclamació allà on doni totes les dades de la persona que denuncia, no tenim denúncies anònimes, a més de tota la informació possible i sobretot l'adreça exacta del pis que vol denunciar. De qui és la responsabilitat si tinc un habitatge il·legal en una web comercialitzadora? La responsabilitat seria dels tres, del propietari de la vivenda, de l'intermediari, que podria ser un immobiliari amb qui ha fet un contracte, o de la plataforma que ho comercialitzi. Podré llogar algun dia turísticament el meu pis? Quan sapiguem quines són les zones aptes i aquest pis en qüestió estigui dins una zona apta, a més de complir amb tots els paràmetres que venen damunt la llei, el podrà llogar, per suposat.